Molts docents s'han preguntat aquests dies com pot ser que s'hagi signat un acord que la majoria del professorat no volia? La resposta és senzilla. A la mesa de negociació d'educació també hi seuen sindicats que són considerats majoritaris entre el conjunt dels treballadors. Parlem de comissions obreres i UGT. Encara que no siguin majoritaris a l'educació pública, la llei els permet de ser a la mesa i fins i tot signar acords. Per això pot passar que es decideixin coses que no representen la voluntat de la majoria del col·lectiu. De tota manera, el problema més profund. Quan els sindicats reben grans quantitats de recursos institucionals, deixen de ser eines de contrapoder real dels treballadors, i això té conseqüències. Però no tot arreu és així. Mireu el que passa a Galícia o al País Basc. Allà els sindicats majoritaris són SIGA, ELA i LAB, sindicats forts, arrelats al país, i comissions i UGT són minoritaris. La patronal sap que no els pot ignorar. A Catalunya també necessitem això, un sindicat fort de tots els treballadors, arrelat al país, independent, i no sindicats teledirigits des de Madrid, perquè quan els treballadors tenim una eina forta, tothom viu millor. Fes créixer el sindicalisme nacional i de classe. Afilia't a la Intersindical.